Diga-lhe que vez de ti disser. A quem tocava a orquestra? A quem tocavas tu? Viola, trompeta. Ah, e tu para? Também. É. E que músico tenia eu aqui? Cunha, eu não me recordo. Eu era um chaval. E tocava a trompeta, penso, é? E que mês vivia? Que tocava o bombo? O Domenic. E que ali ao fim, Domenic? Que ali ao fim? Ah, sim, vai. Aquele é o seu, Domènec. Explica, explica. Anava al davant i mos vam amagar tots. I això tocava el bombo, això. Oh, la prova, que van desvic, que van... I era sort, era sort, era sort. Era sort. Que bo. I en el bombo, ell... No, no. És tremendo, eh? Ho explica tot tan bé encara, eh? D'això... I bueno, el que no feien ell i son pare. Ai, sí, ai, sí, tots dos, eh? Tots dos eren xocats. Sí, però el lloc s'assemblarà amb ell, eh? S'assemblarà. Té unes coses... El lloc és el petit. El petit. El Jonàs és diferent, però el lloc té unes sortides també. I què més? Quines anècdotes més? Va, explica-ho. Explica-li, explica-li. I el Llevaria, que ja teníeu el Llevaria. No anàveu a jugar a pilota? El Llevaria, sí. A jugar a pilota? Sí. No hi havia marge per tirar la pilota. Ho explicava. Unes mentides. No me'n recordo, ja. Diu que hi havia marge i per anar a buscar. No me'n recordo, no la vull. Sí, no? Sí, però... Jugar en el futbol hi havia un marge al mig. Jo no me'n recordo. Sí, sí, això ho explicava. Però parles d'any, eh? I com hi anàveu per Llaveria? Per on passàveu per anar a Llaveria? Collons, que hi havia un poc. Per on passàvem, no ho sé. Per Capçanes, amunt? Segurament. Cap a Marçà? A la Font d'Albella? Per anar a Llaveria? A la Torre de Font d'Albella anava o no? No me'n recordo, no me'n recordo. No me'n recordo. Anàvem cap a... No ho sé. Anàvem a tocar a Llaveria, anàvem a tocar a Marçà, anàvem a tocar... Jo tocava amb una orquestra. I tocava tot? Què? Sí, sí, sí. I anàvem per molts pobles a tocar. Només queda ell de música. M'ho va dir el Quico aquest dia. I només queda ell, que tots ja... Anàvem amb uns pobles a tocar. Perquè el del Molà també... I a Tibissa, quines festes fèieu? A quines festes anàveu a Tibissa? Collons, quina penyada. Tampoc us en recordeu? Que eren per Fires? Per Fires, potser? O per Sant Jaume? A Sant Blai. Sant Blai? Sant Blai o no? No ho sé, no ho sé. Tampoc. Parles de molts anys, me'n recordo, perquè anàvem a molts pobles. I ara jo dic, què fèiem allí? No se'n recordeu? No me'n recordo. Ja. Bueno, doncs. Anàvem a bastants pobles a tocar. Per poder fer quants coses. Tocàvem un pare, jo, i tocàvem 9 o 10 en orquestra. I sortíem bastant a tocar. Perquè llavors d'orquestra n'hi havia gaires. I d'altres aquí hi havia més, n'hi havia una, i tocava... Tocàvem naltros. Tocava el papa, la mama... Tot que em tocava l'orquestra. Lo passa la mama. Caram, capellà! Jo no soc la mama, eh? I a vegades que m'anem a la mama.